3, 2, 1... Un comando dels serveis secrets francesos va fer esclatar una bomba al vaixell Rainbow Warrior. Aquest any la imatge de Rock Hudson era aquesta. L'actor va morir víctima de la sida. De plan a Oscar esperen amb expectació el... Lo único que me queda es que me crucifiquen. ¿Has vivido aquí siempre? Sí. Era una canción del mundo contra el hambre, si no me equivoco. Es una canción muy bonita que era para unir a un... Fam al món, sembla que... We are the world, we are the children. És el Reagan i el Khrushchev. La Guerra Freda, potser. El Reagan i el Gorbachev. El pacto para recortar lo que es la tema nuclear. Uy, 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 tremenda Esto revuelta. es, no sé si esto es un partido de fútbol. Quan es va enfonsar un camp de futbol. No va ser Bèlgica o... La Heysel, no? Això fa molts anys. Ah, que va haver algun en contra per buscar parella, potser. Caravana de mujeres, hombres y mujeres, el pueblo de Plana, en Huesca. Que no tenien dones i van demanar dones per... Que venían a ligar. I va sortir bé la cosa, oi? Com es deia aquest? Bueno, aquest va ser un dels que van detectar el SIDA, no? Un actor. Rock Hudson. Va morir, es va reconèixer que tenia la sida i va ser quan... Que fue cuando comenzó la epidemia, desgraciadamente. Lo bo és que tots estàvem enamorats i ell era gai, que sé que no vam saber-ho fins últim. En el año 80. 80 i alguna cosa. Poder fa 15 o 16. 85, 85. Aquell 25 de juliol, el Barça de Terry Benevals es presentava davant d'una afició eufòrica. Sois y representáis al club más grande del mundo, el Barça. I a París se celebrava la coneguda Setmana de la Moda. Molt a prop dels hotels on es feien les glamuroses desfilades, Rock Hudson, un mite del cinema, estava ingressat greument malalt. Els rumors sobre la seva salut s'havien desfermat setmanes abans a partir de les últimes aparicions públiques, amb una imatge molt deteriorada. A París, on estava ingressat, la veritat no es va poder contenir i aquell 25 de juliol es va saber el diagnòstic. L'actor nord-americà Rock Hudson pateix la síndrome d'immunodeficiència adquirida, la SIDA, segons han dit avui els metges que la tenen. És el primer cop que una figura pública pateix aquesta malaltia, almenys que s'hagi sabut. L'equip mèdic que atén Rock Hudson a l'Hospital Nelly de París ha confirmat que l'actor nord-americà pateix sida. Rock Hudson va ingressar diumenge a l'Hospital Nelly perquè el tractés un equip mèdic de l'Institut Pasteur especialitzat en la investigació de la síndrome d'immunodeficiència adquirida. Rock Hudson, la icona sexual de tota una generació i un dels galants més famosos de Hollywood, sortia de l'armari per partida doble. Era el primer personatge públic que reconeixia que estava infectat pel VIH i admetia, a la vegada, la seva homosexualitat. Un any abans, Rock Hudson havia visitat Barcelona per concedir una entrevista al programa Estrella de TV3. Feia temps que la premsa l'assetjava per la seva vida privada i a Barcelona la tensió era màxima. En el moment de començar el programa, que el fèiem aleshores des de l'Estudi 54, jo estava assegut al taburet de començar i ve per baix la Fàtima i em diu que diu la policia que paris que hi ha una bomba. I, o sigui, no arrenquis. I, bueno, no arrenquen. Venen i diuen, hi ha una amenaça dels grapos,
Senyores, senyors, per causes alienes a TV3 ens hem vist obligats a suspendre l'emissió del programa Àngel Casas Show. Tot això van passar hores, i a les 2 de la matinada, a 2:45, es va començar a gravar. Per tant, tenim per un cantó una gravació feta de matinada, tots adormits, i després una situació molt tensa amb el Rock Hudson per la pressió de la premsa. Si penso que no calen presentacions, és el senyor Rock Hudson. I ell estava molt fora de lloc, perquè li havien dit que tenia la sida, que era una malaltia absolutament nova, desconeguda, de conseqüències imprevisibles, i a més jo era el tonto de la pel·lícula, perquè no sabia res de tot això. O sigui, estava allà intentant fer una entrevista normal, i ja es veu per les respostes que és impossible. Què és el que creu que seduïa més a les teenagers del seu temps respecte a la figura de Rock Hudson? Els ulls, el nas, la boca, la manera de somriure? Jo no volia tocar el tema de l'homosexualitat, en absolut, no, ho tenia embarcat. Àngel, no, d'aquí, la ratlla no la passem. També no sabia per què, però perquè estava jo emprenyat pel tracte que li havien donat. I aleshores, doncs, hi ha un moment que dic, se m'acut. Si una nit vostè no tingués res a fer i el convidessin a sortir la Bo Derek o Richard Gere, en qui preferiria anar a passejar una estona? What do you mean? To the boxing match or to the dance? Què vol dir? Que cinema de boxa o cinema ballar? Cinema ballar. Well, I think it would be Richard Gere. Segurament amb el Richard Gere. Jo crec que ho va dir amb tota la picardia del món. Ell sabia el que m'estava dient i què estava dient. Vull dir, no se li va escapar res. Era molt conscient del que feia. Potser en el fons m'estava pagant el disgust que jo duia professional a sobre per la mala entrevista que acaba de fer. Senyor Hudson, moltes gràcies. Des que es va saber que estava malalt, Rock Hudson no va fer cap més aparició pública. En aquesta gala va donar un últim missatge llegit pel seu amic Burt Lancaster. I am not happy that I am sick. I'm not happy that I have AIDS. But if that is helping others, I can at least know that my own misfortune has had some positive work. L'octubre de 1985, 3 mesos després de la notícia de la seva malaltia, Rock Hudson moria a Los Angeles. Jo no he oblidat mai Rock Hudson, per la força del personatge, per les circumstàncies del personatge i per l'emblema que va significar ser el primer mort de la terrible plaga de la sida, no? Vaig utilitzar la notícia per parlar del tema amb ma mare i que ella entengués que era molt important que això es verbalitzara. Perquè el Rock Hudson havia mort, víctima de la sida, sol, sense haver pogut gaudir de l'estima d'una parella o de tenir el seu amor al seu costat, no? I haver estat vivint una mentira i una doble vida, no? I clar, jo li deia, jo no vull que això em passi a mi. Els primers casos de sida s'havien detectat l'any 81 a San Francisco i Nova York. Llavors era una malaltia envoltada de llegenda i desconeixement per part de tothom. No se sabia quina era la causa d'aquesta malaltia i hi havia moltes especulacions, si això podia ser un veneno, si podia ser un tòxic que havia alliberat la CIA o si era un verí del Vaticà perquè desapareguessin determinats grups amb determinades orientacions sexuals o que la NASA o el president Reagan volien esborrar del mapa determinats col·lectius. La irrupció de la sida coincideix amb el primer mandat de Ronald Reagan als Estats Units i amb el govern conservador de Margaret Thatcher a la Gran Bretanya. La primera ministra britànica havia carregat públicament contra l'homosexualitat i l'havia qualificat de senyal de decadència del sistema educatiu. Ronald Reagan es va resistir durant anys a pronunciar la paraula sida.
No va ser fins l'any 91, si no m'equivoco, que l'Organització Mundial de la Salut va treure de la categoria de malaltia mental la nostra condició. És a dir, i la sida és molt prèvia a tot això. Per tant, al final, és evident que en el moment en què apareix la sida, algunes persones entenen que fins i tot és una conseqüència lògica de no haver portat una vida recta. L'epidèmia agafa proporcions mundials i a principis dels 80 també se'n detecten els primers casos al nostre país. Sense possibilitats de tractament i amb una mortalitat del 100%, el diagnòstic era equivalent a una sentència de mort. Sentir la paraula sida va ser com si et posessin una porta al futur i s'acabés en aquell mateix instant i recordo que la ment se'm va bloquejar i que l'únic que vaig poder fer era arrencar a plorar. N'hi ha més a la meva vida de dies adversos o de dies clau, però aquest en va ser un perquè el recordo com si fos ara mateix. I el meu marit i jo vam fer un viatge que vam donar la volta al món perquè ens vam anar a acomiadar del món. Això era molt complicat de gestionar perquè al final anaves als llocs per dir els veig ara i no els veuré mai més, no? Tot això era complicat. I quan va acabar tota aquesta fase en la que ja ens havíem llapat prou les ferides, per dir-ho així, a mi se'm va encendre una necessitat d'actuar socialment. Les associacions de suport i lluita contra la sida tenen l'origen als Estats Units, com el projecte dels noms, nascut l'any 87, amb què les famílies reivindicaven els seus morts a través dels tapissos exposats públicament. I a Europa, aquests moviments es van replicar una mica més tard. Quan la gent s'acostava en aquells anys a l'avinguda de la Catedral, amb aquella mena de cementiri ambulant exposat així a l'opinió pública, les persones es motivaven i molta gent deia que no et quedaves igual després de veure allò, no? Ensenyar que darrere de cada mort hi havia no una xifra, sinó una persona. Per això es diu el projecte dels noms. Una persona amb noms i amb cognoms, i normalment persones molt joves que no mereixien ser tractades no ja en vida, sinó fins i tot un cop mortes de la manera com se les estava tractant. D'altres associacions van néixer per donar una resposta social a l'aïllament que patien molts malalts. En el nostre cas vam trobar molta gent que va morir sola, molta gent. Una persona, usuària nostra, que a baix estava al taulí i una planta dues més avall hi havia el seu pare, que s'havia anat a tractar una cosa del cor, i no va voler pujar. Haver-hi anat, i escolti, és que el seu fill està a dalt. I el fill va acabar morint, i quan li vam anar a dir una família prominent de la ciutat, i escolti, que s'ha mort, va dir, que vens a buscar cèntims. Saps? Dir, el nostre fill ja va morir, quan ens vam enterar que era gay, que per cert va ser a la part, va dir, papes, estic infectat i soc gay. Ah, sí? Sí, da. Ah, sí? No da. No da. L'any 1988, les autoritats sanitàries posen en marxa aquesta campanya de divulgació sobre les vies de contagi de la malaltia. No. Va tenir molt de ressò, però el missatge va costar que calés. A l'estat espanyol hi va haver molts casos de discriminació. Els més greus van ser protagonitzats per nens. Expectació al voltant de l'escola de Màlaga on la nena amb anticossos de la sida, Montserrat Sierra, ha de cursar els seus estudis. La nena ha d'entrar a l'escola per la porta del darrere. La tia de la nena, però, es presenta per la porta principal i les mares les cridassen. Les mares no es volen creure a l'administració. No sabemos cómo esto se puede pegar día de mañana. Ahora mismo es así, pero dentro de 2 años dirá, ay, es que se pegaba por la saliva, ay, es que se pegaba por el sudor. Una altra campanya va sacsejar l'opinió pública i va generar molt debat. El comitè anticida ha acusat els responsables de la firma Benetton de Mercaders del Dolor per haver fet aquesta campanya, que té com a base el drama de la sida. Jo d'aquella imatge recordo la mort del meu primer company. Quan va morir ja no estàvem junts, però jo me'n vaig fer càrrec. I jo et diré una cosa, aquella imatge de Benetton era la imatge del Guillermo, era la imatge de tots els meus amics morts, era la mateixa. Per tant, per mi no era una imatge ni revulsiva ni de cap manera ofensiva, i ni atentava contra vulnerar la intimitat de ningú. Era una imatge política, sobretot política, que removia consciències, precisament, de qui menys en tenia. Tanca la mà. Ja n'hi ha prou. Un altre cop. T'hauré de començar a buscar les venes als peus, rei.
Però, Chandra, vols dir que aquest tono és una mica massa taronja per mi? I finalment, la indústria de Hollywood s'atreveix a abordar el tema de la sida a la ficció. M'ha agradat treballar amb tu, advocat. Tom Hanks guanya l'Oscar per la seva interpretació. Era el primer cop que s'atorgava per un paper d'homosexual. Aquell any que es va projectar a Filadèlfia als cinemes de Barcelona, doncs a l'estat espanyol es devien morir 3.000 persones l'any, de mitjana. O sigui que la recordo com un moment especial i un moment en què vaig veure molta gent sortint del cine plorant i vaig pensar, això funciona. És a dir, això servirà, això està bé. Tinc el virus de la sida i m'he de retirar avui dels Lakers. El jugador de bàsquet, Magic Johnson, descarrega del col·lectiu homosexual el pes que fins llavors hi havia tingut la malaltia. La sida, per fi, era un problema de tots. Després de la notícia va guanyar la medalla d'or als Jocs Olímpics de Barcelona i va seguir jugant a l'NBA fins a l'any 1996. Potser el punt més important aquí va ser poder demostrar que tu podies estar infectat pel VIH, però que si estaves ben diagnosticat i ben controlat, podies fer no tan sols una vida normal, sinó ser un esportista d'èlit. I a partir de l'any 96 la història de la sida fa un gir definitiu. Apareixen els còctels de medicaments i la sida deixa de ser necessàriament mortal per convertir-se en una malaltia crònica. Jo vaig arribar per pèls als anys 90, igual que la meva parella, i lamento que molts amics i molts companys i molts coneguts per qüestió de mesos no hi van arribar, i aquest és un fet molt dolorós perquè encara que soni potser una mica, no ho sé, dramàtic, jo els penso molts dies de la meva vida. Tota aquella gent que avui en dia serien amics de llarga trajectòria, que és allò que molta gent té i que jo no tinc i que realment envejo, és a dir, lamento no haver pogut tenir amics d'aquells que dius ens coneixem de fa 30 anys, no? Des de l'inici de l'epidèmia han mort 39 milions de persones. Rod Hudson va ser el primer d'una llarga llista de personatges públics. Al món encara hi ha 35 milions d'infectats pel virus de la sida, la majoria al tercer món, sense accés als tractaments. Als països desenvolupats, els malalts han aconseguit una bona qualitat de vida, però les noves infeccions no disminueixen. Tots els esforços se centren en la investigació de la vacuna, però no sembla, ara per ara, una realitat immediata. Doncs els objectius que té l'Organització Mundial de la Salut, per exemple, em sembla que és per l'any 2030, és reduir, em sembla que és el que en diuen 90-90-90, que el 90% de les persones infectades estiguin identificades, que el 90% d'aquestes persones identificades rebin tractament i que el 90% d'aquestes persones que rebin tractament responguin bé amb aquest tractament i, per tant, no podran transmetre el virus, no? Però si no hi ha una vacuna preventiva, s'han d'aplicar tot un conjunt de mesures, no? La sida va obligar a parlar-ne de l'homosexualitat, que era una cosa molt mal vista, de la que no se'n podia gairebé ni parlar, i evitada per tothom, fins i tot pels propis homosexuals, que realment vivien bastant amagats, vivien bastant amagats. Penso que aquesta evolució cap a la plena normalització del fet homosexual hagués sigut molt lenta, o si més no, que la sida hi va ajudar, Paral·lelament al tractament de la sida, el col·lectiu havia de lliurar la batalla per la igualtat de drets. Al 1980 es legalitzen les associacions de gais, però encara quedava un llarg camí de visibilitat, de lluita i de reivindicació.
La batalla es va lliurar al carrer, però també als tribunals. L'any 1987, una parella catalana és la primera que demana el dret a poder-se casar. Ens venia molta gent a donar-nos ànims, no? I ens explicaven els seus casos i cada vegada et comprometies més, no? Perquè pensaves, hòstia, tanta gent passant-les tan malament i... Hòstia, per nosaltres hem arreglat una cosa que podem fer feliços a molta gent. Almenys ara se'n parla, no? Ara es parla d'aquest fet. Que això doncs, era importantíssim que se'n parlés i que es anés parlant amb sorpresa però amb bastanta naturalitat. Però no és fins l'any 1998 que es fa un pas endavant amb l'aprovació de la llei catalana de parelles. De fet, les parelles homosexuals s'igualaven en drets a les casades, a excepció del dret d'adopció. I 12 vots en contra. Va fer una llei valenta de parelles, però sí que és veritat que allò, tot i que era valenta i li reconec moltíssim, però allò no era el que volíem. Nosaltres volíem ser igual que qualsevol altra persona, però no perquè fóssim no sé com, perquè ens toca, perquè som humans i, per tant, tot el que un ésser humà té, nosaltres també ho volem tenir perquè ens toca. L'any 98 és un any de canvi importantíssim que ens va facilitar molt les coses, perquè a banda de la llei de parelles catalana apareix la revista Cero, arriba a Espanya Boris Izaguirre, a Eurovisió guanya Dana International. I a poc comencen a sortir personatges famosos reconeixent públicament la seva homosexualitat. La lucha por las libertades pasa también por dar la cara cuando uno forma parte de alguno de esos colectivos. Y mientras la gente no le ayudemos a que desaparezcan esos miedos a no ser entendido, a ser agredido, no podremos luchar. Però aquestes sortides de l'armari han estat majoritàriament masculines. La necessitat de referents en el món lèsbic i en el món de la maternitat lesbiana és necessari i la necessitat de referents públics. El problema és que èticament no es pot treure a ningú de l'armari, sinó que ha de ser una decisió personal i molt meditada. So I would like to say right now, for the first time, I am announcing I am getting married. Fora del nostre país hi ha més dones que han fet el pas. And I am here today because I am gay. And because I also do it selfishly, because I'm tired of hiding, and I'm tired of lying by omission. Em va encantar. Ellen Page va fer un discurs fabulós. A mi em va fer plorar, ho reconec. I em va fer sentir molt orgullosa de la nova generació que puja. Molt bé, molt bé, molt bé. Sí. Estamos construyendo un país más decente, porque una sociedad decente es aquella que no humilla a sus miembros. El 30 de juny del 2005 és un dia clau. Espanya es convertia en el tercer país al món que legalitzava els matrimonis homosexuals i reconeixia també el dret d'adopció. Nunca antes una reforma legal tan pequeña ha supuesto un paso social tan grande. Dic que hi ha un abans i un després en el col·lectiu aquest dia. Però per mi va ser extremadament important i el vaig viure amb una gran tranquil·litat i amb un dir, ostres, ja era hora. Però l'aprovació de la llei no va estar exempta de protestes. La manifestació en contra va reunir 1 milió de persones i el Partit Popular va recórrer la llei al Tribunal Constitucional. El recurs va ser finalment desestimat i es calcula que en els últims 10 anys s'han constituït més de 30.000 matrimonis de persones del mateix sexe. Actualment ja són més de 20 els països que han legalitzat el matrimoni homosexual. Alguns de molt simbòlics, com França, la catòlica Irlanda i l'últim, els Estats Units, que el va legalitzar a tot el país. El matrimoni homosexual és legal ja a tots els Estats Units. I had a partner for 49 years, and he's not with me now. He's gone. So it was very important. Però al món encara hi ha més de 70 països on l'homosexualitat continua perseguida, en algun cas amb pena de mort. A Catalunya, el 2014, el Parlament aprova una llei pionera a l'Estat.
la llei contra l'homofòbia, que garanteix la cobertura en casos de discriminació. Les persones gais, lesbianes, bisexuals i transsexuals i per l'erradicació de la homofòbia, la lesbofòbia i la transfòbia ha estat aprovada per 112 vots a favor i 18 en contra. Jo penso que amb la darrera llei que s'ha aprovat contra l'homofòbia hem esgotat el que són recursos legals, però encara no hem arribat a la plena normalització social. I en aquest sentit és importantíssim l'escola i l'educació. I en aquest sentit hem de dir que avui en dia les famílies són tan variades i tan diverses. Papá, en el cole me han preguntado por qué no tengo mamá y tengo 2 papás. ¿Y te puedo hacer yo otra pregunta? Si pudieras elegir a tu familia, ¿los elegirías? Sí, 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 sí. Siguem un dels països que menys homofòbia mostra en totes les àrees socials i d'acceptació del fet homosexual. Estem en el 80% d'acceptació, i això és increïble. I a més ha sigut increixendo sense parar des de l'any 2005 fins ara. Són 10 anys, en 10 anys hem aconseguit moltíssim. Des de la primera escena homosexual que es va veure per TV3 fins a l'actualitat, s'ha recorregut un llarg camí. Que no es presenta la teva amiga o què? Paula, Laia, Sílvia. Hola. Hola. Encantada. A poc, la diversitat afectiva i familiar s'ha anat incorporant amb tota normalitat a les nostres vides. ¿Eres vietnamita? No es verdad, soy gay, soy gay. Cielo, no eres gay, solo estás confusa. Ay, Dios, ¿pero qué me pasa? Es como si... Oh, por favor, tenemos montones de amigas lesbianas. Qué raro que menciones a nuestras amigas y no a nosotros que somos gays. Hem de deixar a les noves generacions un món millor. I en aquest sentit, el món millor vol dir que sigui un món més divers i més igualitari. Però no ens hem d'oblidar que això implica molta feina i que la feina l'hem de fer totes les persones que formem part de la societat. Evidentment, en un context polític adequat, això ajuda, perquè amb unes lleis o amb el que dèiem del currículum acadèmic, amb una obligatorietat de treballar els temes de diversitat a les escoles, faríem que tots els infants tinguessin aquesta visió més diversa. Ho tindran millor que nosaltres, perquè tenen molts més referents i poden dir vull semblar-me aquella persona. Nosaltres no ho teníem, nosaltres hem anat a cegues completament. Soc optimista, però no soc visionari. És a dir, les utopies estan per fer camí, però com deia el poeta Cavafis, Ítaca encara queda lluny.